Jo fa 25 anys que treballo al col·lectiu Ronda, però és que només he treballat al col·lectiu Ronda, per tant, tota la meva vida he treballat en cooperativa. I pel que fa a la Unió de Cooperadors, també des de petita he viscut a la cooperativa de vivendes de Rocafonda, del carrer Poeta Ponsola, i per tant, des del punt de vista aquí familiar, doncs també he heredat aquest coneixement i aquestes vivències, no? I des de sempre, diguéssim, que hem amat cooperativisme, no? Jo recordo amb 8, 9 anys, doncs ja tinc fotos meves al Cafè de Mar, no? Amb una ocupació en aquell moment al Cafè de Mar, perdó, al pati del Cafè Nou. Per tant, ja et dic, des de ben petita l'he viscut. Després vaig anar creixent també, el meu company, en Pep Manté, també vaig viure tot el que va fer ell per recuperar tot el patrimoni, que ell va jugar un paper molt important, perquè quan s'estava a punt de perdre tot el patrimoni va fer actuacions claus perquè això no passés. I després ja fent aquest relleu generacional i per tant ja entrant primer a la Junta o al Consell Rector de la Unió de Cooperadors i després estant ja com a presidenta. Ara de moment li queda pendent el pati del Cafè Nou, hem recuperat el pati però falta l'edifici, per tant per mi és una de les coses que queda pendent i espero que no sigui per gaire temps i que ho puguem acabar de recuperar, i per tant el que és l'edifici, perquè està en un lloc a més cabdal en el centre de Mataró, i per tant és un espai que pot donar molt de si, té moltes sortides. I pendent, el Cafè de Mar, per exemple, està recuperat, però cal donar-li l'empenta i, per tant, què m'agradaria? Doncs que funcionés plenament i que estigués plenament ocupat aquest espai al Cafè de Mar i recuperar el Cafè Nou i que també allà hi fessin activitats